Recordeu que abans de marxar heu d'anar a la Fundació Pla per fer el treball. D'acord. Ostres, hola! Hola! Però vostè no estava mort. Se són collonades, jo sóc un imitador. Doncs ara et posaré a prova. Ens podries llegir la pàgina 240 del llibre d'aleshores? Vinga, va, 240. Juliol, la cigala. Hi ha algunes petites percepcions que em donen una viva idea de l'estiu. El cant de les cigales, en una sureda o en una pineda. Més en una sureda que en una pineda, a les 11 del matí, hora d'ella. I ara, sisplau, a la pàgina 278. 278. Ah, mira, l'he trobat. Canícula, pagesos boravant. Després del segar i del batre, que són els moments principals de la vida bàsica del país, es produeix en els pobles rurals i en les masies un moment sempre bull, aclaparat per la llum i el sol de la canícula. Uau, ets molt bon imitador. Gràcies. Adeu. Adéu. Ja ho heu fet, el treball? Sí, aquí el tens. Molt ben fet, nois. Està genial. Gràcies, gràcies. Adeu, adeu, adeu. També li hem de donar moltes gràcies a la Fundació Pla. I especialment a la Mireia, que ens va proporcionar tota la informació.